L'any 1986, l'Ajuntament de Castelló d'Empúries es va agermanar amb la Vila d'Elna, vila de la comarca del Rosselló, a la Catalunya Nord, amb la finalitat de posar les bases d'una relació comuna a partir dels vincles històrics, culturals i patrimonials entre ambdós municipis, amb una identitat municipal pròpia i amb unes característiques singulars semblants al llarg dels segles. Degut a la seva proximitat geogràfica, és amb el municipi agermanat amb qui es té més relació. Per posar un exemple, l'alumnat de quart de les escoles de Castelló d'Empúries realitzen un intercanvi amb els nens i nenes de l'escola Josep Neó. Ara s'amplia aquesta interacció entre municipis amb una fira transfronterera. Sí, aquest diumenge tenim una nova fira, degut a l'agermanament que tenim al municipi d'Elna, doncs farem una fira de productors d'aquí a Castelló, de la comarca i del municipi d'Elna, el municipi agermanat en Castelló d'Empúries. Després el que es farà és tot de parades, de producte de proximitat de 10 a 6 de la tarda. Començarem a 11:15 amb xaranga, de música que serà per una mica per tot el poble, anunciant que hi ha la fira, de Los Nenos. Després tindrem el que serà a 11:45 la presentació del llibre Els fills d'Elisabet, un llibre que dona doncs una importància al que va tenir doncs la maternitat d'Elna en el seu moment, que va ser una manera doncs de salvar moltes vides, tant de dones com dels seus fills. Després hi haurà una petit tast de productes d'aquí de l'Empordà. I a 16:45 de la tarda la Cobla Rossinyolets ens vindrà a fer una actuació i després a les 5 de la tarda comptarem amb els gegants de Castelló. Per tant, serà tot un diumenge molt amenitzat amb representants d'aquest municipi proper i agermanat, que cada vegada més doncs intentem restablir les connexions i tenir diferents activitats interculturals entre els dos municipis. Castelló d'Empúries, a banda d'Elna, també està agermanada a Mettenheim, municipi alemany, i Telica, localitat de Nicaragua.